L'Ajuntament de Vilafranca ha aprovat un pressupost de 2.600.000 euros per a aquest exercici i d'ells dedica a vora 1 milió a inversions. Entre les partides més destacades està els 776.000 euros per al nou parador de festes, 50.000 euros per a ampliar el polígon industrial i 35.000 euros per a rehabilitar l'ermita de Sant Roc. L'Ajuntament de Morella s'ha reunit amb els veïns que resultaran més afectats per les obres de renovació del carrer Muralla. Aquest és un dels carrers de la ciutat que acumulen més trànsit de vehicles i presenta un estat bastant deteriorat. Així, està previst que l'actuació comenci al mes de gener amb un termini de 2 mesos i un pressupost al voltant dels 80.000 euros. A poc, la fibra òptica arriba als nostres pobles. Esta setmana han començat els treballs d'instal·lació al municipi de Forcall. Tècnics de Telefònica estan duent a terme un muntatge que es considera fonamental i que arriba gràcies a un conveni de la Generalitat amb la companyia per dotar de fibra òptica a zones d'interior de la Comunitat Valenciana. El projecte Elles Trien d'Assemblea de Cooperació per la Pau torna a fer parada a les nostres comarques. Aquest divendres s'ha programat una xerrada on participaran la presidenta del grup de dones dels Ports i la responsable de xarxa jove a la nostra comarca, que han viatjat recentment a Tunísia amb el projecte i les dos representants d'organitzacions tunisianes que estos dies ens visiten. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dijous 10 de gener, comencem. Vilafranca ha aprovat un pressupost de més de 2.600.000 euros per a aquest exercici 2019. Un pressupost que dedica més d'un milió a inversions i manteniment. De les inversions destaquen la partida de 776.000 euros per al nou parador de festes o els 35.000 euros per a rehabilitar l'ermita de Sant Roc. A més, es destinen 50.000 euros per a canviar fanals a LED, 57.000 euros per al col·legi, 27.000 euros per a millorar jardins i espais públics, 24.000 euros per a la plaça de Bous, ampliació de la xarxa wifi.net i les instal·lacions del repetidor, així com per a millora de les canals i pintura de la Casa de la Música. La inversió es realitzarà sense pujar els impostos i taxes. A més, es manté el suport econòmic a les 25 associacions existents en la localitat i el 0,7% del pressupost per a cooperació. Una de les accions que estan contemplades en el pressupost i s'estan ja executant és l'ampliació de l'àrea industrial de Vilafranca. L'Ajuntament compta per a aquesta actuació en el finançament de la Conselleria d'Indústria. A les darreres setmanes s'iniciava per part de l'Ajuntament de Vilafranca l'urbanització de la segona fase de construcció del polígon industrial La Fos, amb la que es crearan noves parcel·les per a l'edificació de noves naus industrials. Després d'haver estat venudes totes les parcel·les de la primera urbanització, ara comença l'ampliació d'aquesta àrea industrial situada junt a l'empresa Marie Claire, amb una ajuda de la Conselleria d'Indústria per mediació de l'IBACE, Institut Valencià de Competitivitat Empresarial. És una ampliació que duplicarà la superfície del polígon al voltant de més de 5.000 metres quadrats de noves parcel·les. Se parcel·larà en unes parcel·les de 500 metres i viene gràcies a una subvenció de la Conselleria d'Indústria de la Generalitat Valenciana a través de l'IBACE, que va entrar una subvenció per a polígons que tingueren una superfície municipal. Afortunadament, fa uns anys, en molt bon criteri, vam adquirir els terrenys que estan al voltant de la primera fase que van fer, que es va fer ja la urbanització de tot el vial, con lo qual ara solament faltava pues, portar els serveis a totes aquestes parcel·les, els serveis d'aigua, de llum, també de telefonia i de clavegram, per a poder ampliar este polígon. La primera fase se van vendre totes les parcel·les, ens havien quedat ja sense superfície industrial i bueno, gràcies a aquesta ampliació, a la recalificació que van fer fa uns anys i, bueno, i a l'adquisició d'aquests terrenys que, com he dit, es va fer l'Ajuntament també fa 3 anys, pues ara podem optar a aquestes ajudes i podem disposar, una vegada acaben les obres, de, bueno, pues de més espai per a que qualsevol interessat a molt bon preu, al mateix preu que van iniciar
la primera fase, la venda de les parcel·les de la primera fase, pues tindre aquesta oportunitat per a qualsevol activitat econòmica, per a qualsevol emprenedor, realment important que tinguin aquesta opció i no tinguin que anar-se'n pues, a una altra població o inclús a la capital. La segona fase de construcció del polígon industrial de Vilafranca dotarà de nou espai per a la instal·lació de més naus. I des del consistori vilafranquí es mostren satisfets, ja que l'actuació no suposa despeses per al municipi. S'espera que els treballs d'urbanització que està desenvolupant l'empresa Jujosa finalitzen molt pronte. Parcel·lades a 500 metres, alguna al final n'hi ha una més gran, i bueno, la veritat és que contents perquè sense que li coste ni un euro a l'erari públic municipal, a l'Ajuntament, pues disposarem de moltes més parcel·les que podrem ficar a la venda quan només acabe la urbanització. Vam començar fa unes 3 setmanes, va a bon ritme, i bueno, possiblement en 3-4 setmanes estarà totalment acabat aquesta urbanització. Després d'haver venut ja totes les parcel·les amb les que es disposava, ara es tracta de dotar de més sòl industrial a Vilafranca i que els possibles interessats tinguin terrenys a la seva disposició. La veritat és que una gran demanda no n'hi ha, la veritat és que bueno, doncs la primera fase fa ja uns quants anys, hi havia molta gent que estava allà esperant perquè Vilafranca no tenia un polígon industrial, molta d'aquesta gent ja va adquirir aquestes parcel·les, en algunes ja doncs, hi ha edificacions fetes i les naus estan construïdes, en altres encara no, i bueno, doncs a partir d'ara, com dic, si hi ha algun interessat dins de lo que és l'any o els pròxims anys, perquè suposo que no se vendran ràpidament totes, pues bueno, aquesta previsió farà possible que ningú se tinga que anar a un altre puesto per a poder desenvolupar una activitat econòmica de qualsevol tipus. Vilafranca no comptava amb polígon industrial fins fa poc temps i després de descartar-se un projecte inicial junt a la seu B15 s'apostava per dotar aquesta àrea propera al barranc de la Foss. Aquest mes de gener comencen les obres de remodelació del carrer Muralla de Morella. Aquesta setmana l'Ajuntament s'ha reunit amb els veïns per tal d'explicar-los com s'organitzaran els serveis mentre duren les obres. Les obres d'acondicionament i millora del carrer de la Muralla estan a punt de començar. Els treballs estan adjudicats i s'estan donant les darreres passes per a poder iniciar l'obra. Aquest carrer és un dels més transitats per vehicles de tota mena. A més, compta amb molts de garatges, fet que fa que l'asfalt estiguera molt desgastat. Són unes obres que, com tu dius, són molt necessàries. Ja fa temps que les anàvem projectant i de més, però ara sí que després de l'adjudicació, ja en breus dies, ja començarà el que és l'execució d'aquesta obra important per a aquest carrer. En aquesta actuació se substituirà tot l'asfalt dels carrers per 3 tipus de material diferent, un per a les voreres de les cases, un altre per a la via i un altre per a la zona més propera a la muralla, destinada a pàrquing de cotxes. Així el problema que tenim és, tots sabem que és un dels carrers que més trànsit del poble suporta, damunt passen camionets, pes i de més, i entonces és un carrer bastant complicat. Això ha motivat que l'obra, així com la majoria dels carrers, quan s'arreglen, se fan adoquinats, pues este s'ha vist que no és viable fer l'adoquinat perquè els problemes que ens donaria serien més grans que la solució. Entonces, pues, al final la solució se farà un asfaltat nou de tot el que és el vial. Ahí primer se passarà un fresat, se llevarà tot lo vell que hi ha ahí, perquè clar, ja ha recibit diversos asfaltats i ha pujat molt el nivell, entonces se lleva tot això i s'asfalta tot el que és el carrer. L'únic que se fa en diferents materials, el que és tota la part de la vora de les cases, perquè l'asfalt no arribi a les mateixes cases, cosa que fa ara, per un costat fa feo, després és incòmodo i damunt, com més un carrer complicat, perquè són moltes cotxeres i en pujar fa diferents nivells i ho fa bastant complicat. Entonces, tota aquesta part se faria en un asfalt, en pedra de riu, perquè no es llissara i donaria un aspecte de ser més agradable. Després, tot el que és el vial per on circulen els cotxes, això se fa en un asfalt que és fono, és per evitar el ruïdo, és un asfalt que és menys el soroll del no se senten dels cotxes. I la part de contra la muralla, que és la zona d'aparcaments, te fan asfalt, però este és un asfalt d'un altre color per distingir el que és la zona d'aparcament de la zona vial.
Aquest projecte es portarà a terme en tot el carrer, des del portal de Forcall fins a Sant Mateu. S'espera que els treballs tinguin una durada d'entre 3 setmanes i un mes. L'obra va des de tot el carrer La Murada, des del portal de Forcall, fins sí, al portal de Sant Mateu, inclús la zona del portal de Sant Mateu, la part de l'inici, la part plana, també se canvia l'asfalt i s'arreglen el que són les xeres. L'obra, la veritat és que com és molt mecànica, no són obres de molta durada, nosaltres pensem que sobre 3 setmanes o màxim un mes estaria tot solucionat, encara que la part més complicada i que més molestia donarà a la gent, que és el fresat i l'asfaltat, pues la veritat que se fa prou ràpid i en pocs dies esperem que la gent pugui anar mínimament funcionant. Sabem que hi ha molèsties, però que puguen anar funcionant un poquet. Degut al gran nombre de vehicles que utilitzen aquest carrer, es farà tot el possible per agilitzar la circulació mentre que dure l'obra. Per supost, sempre quan fas un carrer, la veritat és que tant pels veïns que viuen al carrer com a la gent que passa pel carrer, pues sempre és una molèstia, però bueno, n'hi ha que assumir-ho i té que passar. Així la policia ja ha preparat la circulació perquè els dies que no se pugui circular pel carrer sigui el més raonable possible. També és veritat que estem parlant en fetges que no són fetges de molt de moviment, molta gent, i entonces no serà tan complicat. Però bueno, nosaltres demanem això, demanem la gent que tingui una miqueta de paciència, que sàpiga que n'hi ha que passar uns dies roïns perquè després tinguem un carrer per tot el món molt més agradable. Totes aquestes circumstàncies s'han explicat en una reunió amb el veïnat. Així els veïns han pogut parlar amb les autoritats per esclarir tots els dubtes que pogueren tenir. Avui mateix tenim una reunió amb tots els veïns del carrer, com venim fent sempre que se fan obres als carrers, perquè una cosa és el projecte, però després cada veí també té veu les coses des d'un punt de vista, mos diuen com és, també està l'arquitecte que es explica tècnicament en què consisteix l'obra i així intentem solucionar tots els desajustos que puguin haver entre el projecte i l'ús de la gent. Una de les vies més transitades de Morella es veurà així reparada. La fibra òptica arribarà a tots els nostres pobles. La Generalitat Valenciana ha signat un conveni amb la companyia telefònica per a que es doni servei a tots els pobles d'interior. Esta setmana han començat els treballs a Forcall. Durant aquesta setmana han començat els treballs d'instal·lació de la fibra òptica al municipi de Forcall. Tècnics de Telefònica estan duent a terme un muntatge que es considera fonamental i que arriba gràcies a un conveni de la Generalitat amb la companyia per dotar de fibra òptica a zones d'interior de la Comunitat Valenciana. Són uns treballs molt importants per a la localitat, perquè era una reivindicació ja històrica, no?, el poder dotar al municipi d'un accés, no?, en millors condicions a lo que és internet i altres serveis que es poden oferir a través de la fibra òptica. I és molt important, no?, perquè ara a final d'any, ja fa uns mesos, vam rebre la visita de tècnics de Telefònica que ens van dir que abans de final d'any anaven a realitzar aquestes tasques. Finalment, pues, bueno, per la instal·lació en tota la Comunitat Valenciana d'aquests treballs s'ha anat retrasant i cal dir que això és gràcies a un conveni que ha signat Generalitat Valenciana en Telefònica per a dotar de fibra òptica a tot l'interior de la Comunitat Valenciana, no?, d'aquells pobles que no tenien capacitat d'accés a internet a aquesta amplitud i en aquestes condicions, no? L'arribada de la fibra òptica pot ajudar a moltes de les empreses instal·lades al territori i és un factor més en la lluita contra la despoblació. Des del consistori forcallà es fa una valoració molt positiva d'aquest fet. És d'agrair, no?, perquè això d'alguna manera disminueix l'escletxa o la bretxa digital que s'anomena entre l'interior i la zona de les ciutats, no? És una cosa molt important perquè d'alguna manera el poder tindre aquests serveis pot fer o pot portar que aquelles empreses que competeixen en aquest món de la tecnologia o que igualment poden estar implantades en les zones d'interior ja no tinguen els problemes o ja no van a tindre els problemes de l'amplitud de la banda que a vegades els frena i el poder instal·lar-se en zones d'interior perquè no tenien aquest servei d'internet. I és una cosa, com dia, jo crec que molt important, no?, per a combatre allò que s'anomena la despoblació. És un factor més, vull dir, no és la panacea, des de luego, però és un factor més per a poder
fer que l'interior estigui cada vegada més equiparat en lo que és el món de la informació en el dia a dia i els treballs a través d'internet en respecte a les zones costaneres. Uns treballs que no tindran lloc exclusivament a Forcall, sinó que durant els propers mesos s'extendran també a altres municipis veïns de la comarca dels Ports. Estaran uns mesos per aquí treballant, un total segurament d'un entorn de 3 mesos per la zona, perquè no solo en la localitat de Forcall, sinó en els pobles del voltant de Forcall, començaran també els treballs, el qual és una notícia molt important per a tota la comarca dels Ports. D'aquesta manera, i amb les tasques que s'estan duent a terme a Forcall, s'inicien els treballs per part de Telefònica en la instal·lació de la fibra òptica en una altra zona de la comarca dels Ports. El projecte Elles Trien d'Assemblea de Cooperació per la Pau continua teixint llaços entre el nostre territori i Tunísia. Aquest divendres ens convida a una interessant trobada. El projecte Elles Trien, iniciativa de l'ONG Assemblea de Cooperació per la Pau, tornarà a Morella aquest divendres. Les cooperants que van estar a Tunísia, així com membres del grup de dones, oferiran una xerrada on explicaran l'estat actual del projecte. Posteriorment s'oferirà un vi d'honor a tots els assistents. A més de la xerrada, també es celebrarà un acte institucional on l'alcalde Ramsès Ripollès rebrà oficialment a les cooperants. Sí, té un acte que és un projecte que se va fer d'Elles Trien, que ja porta uns anys fent-se, i venen així, pues, fem una xarra i intervindran pues, la Txelo del grup de dones que va tindre la vivència, que van a Tunísia a conèixer-les de primera mà i a veure totes les reivindicacions que elles fan des del seu país i donar el suport. I després també Zaira Fabregat, que és la coordinadora de joventut de la Mancomunitat. Tenim que dir que això serà a les 7 de la vesprà, a les sales de l'Ajuntament, i després el grup de dones vos faran un vinet d'honor per a tots els assistents, i després tinc que dir que l'acte institucional serà a les 6:30 al Saló de Plens, l'alcalde reurà les dues cooperants. El projecte Elles Trien ha comptat amb el suport del Consell de la Solidaritat, que posa com a requisit donar a conèixer l'estat de tots els projectes en els quals es col·labora. Pues volen fer aplegar l'agraïment de l'aportació econòmica que dona l'Ajuntament pels projectes del 07 per a la ONG de Cooperació per la Pau. Tenim que dir que esperem que serà una cita molt important per a tots i el Consell de la Solidaritat estan invitats a que vinguin a l'acte de les 6:30 de la vesprà. Jo us ho faré aplegar ara i simplement pues, està bé de que les ONGs donen a conèixer el treball que se fa en els diners que se porten econòmicament del poble de Morella, de l'Ajuntament, perquè sàpiguen realment on van destinats. És un dels requisits de les bases del 07 de que tenen que donar-nos a conèixer de primera mà les activitats que se fan dins de l'aportació econòmica de l'Ajuntament de Morella. El projecte Elles Trien ha comptat amb el suport del Consell de la Solidaritat, que posa com a requisit donar a conèixer l'estat de tots els projectes en els quals col·labora. El projecte Elles Trien i l'Assemblea de Cooperació per la Pau tenen una història de col·laboració amb Morella i la comarca dels Ports. En el passat ja es va ajudar al desenvolupament de les primeres fases i ara es torna a apostar per accions d'aquest tipus. Tornen a donar-nos a conèixer, vos explicaran si s'ha anat avançant. Des de llavors el recolzament de tots nosaltres sí que el tenen. Elles estan fent una gran lluita per lluitar contra la violència de gènere, per l'economia social, per democratitzar el país, que és molt important també, que sigui més democràtic, en igualtat per a les dones, pues, vos donaran a conèixer, se veurà el procediment que s'està fent d'any en any, l'evolució que s'està fent, i el més important, no? Que les d'Astell de Morella vos explicaran la vivència que van viure de primera mà pues, tot com està aquell país. Els actes es portaran a terme aquest divendres a les sales de l'Ajuntament de Morella. I fins ací ja pleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als Ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal Esport Ràdio Cadena Ser al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este dimecres, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 8 graus
i una mínima de 2 graus negatius la passada matinada. Vilafranca registrava una màxima de 8 graus i una mínima, la matinada, de dimecres a dijous, de 2,5 graus negatius. A Cinctorres, temperatura màxima de 7,7 graus i mínima aquesta matinada d'1,2 graus negatius. A Portell, la temperatura màxima marcava 7,8 graus i la mínima d'1,6 graus negatius. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 10 graus i mínima d'1,1 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 4,6 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 4,4 graus negatius. Per divendres s'espera una jornada assolellada i bastant freda a la comarca dels Ports. El front polar farà baixar els termòmetres, especialment en quant a les temperatures mínimes. Més moderats amb ràfegues fortes de component nord i noroest. Per dissabte s'espera una jornada ennuvolada, freda i amb vents moderats o forts deserts. Diumenge podrien començar a recuperar-se les temperatures.